Benvingudes i benvinguts a aquest nou videotutorial sobre la utilització de la plataforma Aules per als docents, elaborat per la comunitat de Corbianos TIC. En aquesta ocasió anem a explicar-vos com partir en diversos trossos un curs de manera que no ocupe massa espai i puguem restaurar-los en la nova plataforma pesant menys de 50 megues. En aquest cas, ara mateix estic en la pàgina de la plataforma del D920, d'Aules D920, i així tinc tots els cursos que tenia l'any passat. Aleshores, el que vull fer és realitzar una còpia de seguretat de qualsevol dels cursos. Punxaria damunt de qualsevol curs i me n'aniria a còpia de seguretat. Primer anem a fer una còpia de seguretat veient el pes total de tot el que és aquest curs. Aleshores, per a veure-ho simplement, vaig a botar-me tots els passos i saltar al pas final per a que vegeu el pes concret que té aquest curs de valencià. Una vegada acaba, puc veure així que el pes total d'aquest curs fet avui és de 31,8 megues. Però jo el que vull fer és partir-lo en dos trossos de manera que ocupe menys espai. Aleshores el que faria seria tornar al mateix lloc i donar-li a l'opció còpia. En aquesta ocasió no vaig a saltar al pas final, sinó que vaig a fer-la per parts. Li dono següent. Com veieu, n'hi ha un total de 15 temes i el que vaig a fer és no agafar el tema 11, ni el 12, ni el 13, ni el 14, ni el 15. Aleshores vaig a fer una còpia de seguretat de 10 temes. Li donaria següent, vaig a deixar totes les opcions per defecte que hi ha. Com veieu, així està el que en un tic verd està tot allò que està seleccionat i en un tic roig està tot allò que no està seleccionat. Li donaria a fer la còpia. Amb aquesta còpia el que faria seria baixar-la. Poso des al fitxer i ara vaig a localitzar-lo on el tinc en el meu ordinador. Jo ara mateixa, si punxe en veure on està el fitxer, veig que el fitxer està en baixades. El primer que vaig a fer és canviar-li el nom per a després poder-lo identificar en qualsevol moment. Aleshores el que li poso és còpia, seguretat, valencià, 1. I ja el tindré identificat. Com ja el tinc identificat, ara el que vaig a fer és fer la resta de còpies de seguretat. Recordeu, tenia 31,9 megues, aquesta part del curs només té 25 megues, i ara el que faria seria anar-me'n a treure el curs, veuria els 15 temes, i ara li donaria a còpia de seguretat, i en el moment en el que doni el següent no vaig a seleccionar els 10 primers temes que hi ha. Aleshores els hauria d'anar deseleccionant un per un. De manera que només es quedaren els 5 temes o els temes de l'11 al 15 que en aquesta ocasió no havia fet. Comprove que ja ho tinc tot, com vegeu està tot deseleccionat i el que està seleccionat en blau serà del que farà còpia de seguretat. Quan passa a la següent, com veieu, està en roig, per tant no està seleccionat, i el tic verd indica que són els elements dels que va fer la còpia. Me'n vaig a fer la còpia, li dono a continua i li donaria a baixa, el mateix. Com vegeu, són 6,9 megues més els 25 megues que tenia aproximadament abans, fa un total de 31 que seria el curs original. Li dono a baixa, l'identifique, el renombre i li poso còpia, seguretat, valencià, 2. Ja tinc els dos identificats i ara aquests dos fitxers vaig a posar-los, per exemple, per a tenir-los localitzat en l'escriptori. Quan me'n vindria al meu curs nou, ara hauria de restaurar aquests fitxers dels que he fet la còpia de seguretat. Aleshores, com veieu, ja estic en la interfície nova de l'Aules 2021 i així tinc un curs completament buit en el que només tinc aquest apartat. No hauria d'anar en algun altre lloc, només que a restaura. Triaria un fitxer i en aquest cas buscaria els fitxers que havia posat com a còpia de seguretat que tenien els escriptoris. Còpia de seguretat, 1, seria el primer curs que havia utilitzat, ja el tindria, li posaria restaura, estan els 10 temes, comprove, li dono a continua, deixo totes les opcions per defectes, m'hauria de parar en aquest perquè és restaurar sobre aquest curs és el curs sobre el que estic
o podria restaurar-lo en qualsevol dels altres cursos que tinguera en la meva plataforma. En aquest cas vaig a deixar-lo per defecte i el continua li donaré a restaura sobre este curs. Val? Com vegeu, ha combinat la còpia, per tant, el que tenia del curs anterior es quedarà. Si posara esborra, es quedaria el curs 8 i restauraria íntegrament el que he portat. Li dono a continua. Següent, per defecte el mateix. Veig que estan totes les parts. Li dono a següent. Tot per defecte, ho deixo igual, inicia la restauració. Aniria a realitzar-se la restauració i en el moment en què continue puc veure que així s'ha restaurat tots els apartats de l'1 al 10 dels temes. Com veieu, falten els 5 temes que tenia en l'altra còpia de seguretat. Per tant, el que faré serà anar-me'n i tornar a anar a restaurar, però ara el fitxer que vaig agafar és el de còpia de seguretat 2, que és el fitxer que tenia un pes aproximat de 6,9 megues. Li dono a obrir, penja aquest fitxer, li dono a restaurar, com recordeu que simplement amb les opcions per defecte n'hi hauria prou. Ara sí que seria més important combinar la còpia de seguretat amb el curs que tenia, perquè aleshores conservaria els 10 temes que tenia abans més els 5 temes que tinc ara. Aleshores li dono a continuar, baixe, següent, baixe, per defecte, com veieu són els 5 temes que faltaven, inicia la restauració. Una vegada completat, com veieu, així tinc els 15 temes que tenia en el curs anterior, però ho he restaurat en dues còpies diferents. Fins ací l'explicació d'aquesta activitat. Recordeu que podeu consultar més informació en el canal de YouTube de CVTIC, així com en el portal de la comunitat TIC.